L'octubre de 1872 es va fer en aquest edifici la primera inauguració d'un curs acadèmic. Això vol dir que l'octubre del 2022 farà 150 anys que aquest edifici té la comunitat universitària i, per tant, és un espai de recerca i de docència continuat. Evidentment, en aquests 150 anys hem viscut una història complexa i, en molts sentits, dura. I creiem que és un bon moment per aturar-nos, per reflexionar, per commemorar aquell esdeveniment i per poder-lo explicar. El curs 2022-2023, doncs, serà el de commemoració d'aquest 150 aniversari. Hem previst diversos actes, bàsicament en dues fases. La primera, entre octubre i novembre, hi haurà els actes pròpiament acadèmics, històrics, també un concert de música, en definitiva, el record de la memòria d'aquell fet. Després, a partir del febrer i fins a final de curs, tindrem una gran exposició de fotografies vives de l'edifici en diferents etapes històriques. L'exposició tindrà un format físic amb fotos de gran dimensió en diferents espais de l'edifici que ens permetran conèixer-la en altres èpoques i també un format virtual a través d'aquesta pàgina web. Ara, el més important és que ens ajudeu. Necessitem les vostres fotografies. Hem iniciat un procés de recollida d'informació gràfica sobre la història de cadascú de nosaltres i la seva vinculació amb la universitat. Evidentment, disposem de grans i importants fotos de tipus històric que venen dels arxius de la ciutat, però creiem que també ens calen les fotos personals. Tothom, molta gent, ha viscut aquí coses importants, ha conegut moments significatius, potser ha viscut una lluita o una vaga, potser s'hi ha enamorat. Pot ser un bon moment per recollir-ho i convertir-ho també en un espai de memòria col·lectiva.